I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it slow. Girl, let me rock you like a rodeo. Doncs sí, Alicia, aquí ens trobem en aquesta vuitena edició del concurs de carros, de baixada de carros, que han estat construïts artesanalment pels propis conductors. Ara veurem com fan les increïbles baixades. Tothom que tingui que passar una bona estona pot venir aquí a veure les baixades de carros super increïbles. Ells han creat aquest vaixell que podem veure que és molt original. Com us heu passat? Heu tingut molta feinada abans de participar al concurs? Home, sí, bastanta. Ens vam posar a treballar quan ens vam enterar dos dies abans i tots els matins treballant a muerte. O sigui, que van a tenir aquesta de bòlit, no? Sí, sí, però hem treballat bastant. I és la primera vegada que us presenteu al concurs? Bueno, no, l'entrevista també, però no ens ho vam currar tant. Bueno, doncs a veure si teniu sort i guanyeu algun dels premis. Jo crec que teniu números pel del més original, no? Farem cas. Jo penso que sí. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs ens trobem amb el Lucas i el Pau, dos nens de 9 anys que també han participat en aquest concurs i que el Francesc els ha ajudat a fer tot aquest carro. Exactament ens podries explicar com és aquest carro? Sí, home. Bueno, i vosaltres també, els nens, eh? Mira, si el podem veure una mica... El Pau es va trobar aquestes rodes a la platja. I llavors va dir, tenia que fer un carretó per fer la baixada de la festa major. I aleshores el dia que la tenia jo a casa meva, i quan li vaig portar a casa seva amb la seva mare, vam trobar un somier de fusta i llavors, que estava davant de casa i el vam entrar. I llavors un dia vam agafar una serra, vam tallar-lo i vam començar a muntar tota la... I amb una cadira de l'àvia, li vam serrar el raspaller i ens anem aquí, amb un tros d'una cadira, vam fer aquests frens, així, i després, com funciona? Doncs mira, per què no seus, Lucas? Doncs el Lucas anava al darrere, i ara tu m'ho poso al davant, llavors i el Lucas frena, així. I el Pau s'agafa, i el Lucas posa els peus aquí, i en Pau s'agafava fort d'aquí, i amb els peus fa la direcció. I veig que porta molta feinada, no?, aquest carro, realment. 5 hores hem trigat a muntar-lo, 5 hores. Quants hem passat pipa? I vosaltres us heu passat, és la primera vegada que participeu? Sí. I tornareu a repetir? Sí, l'any que ve. I voleu que sigui així tan original? Perquè heu tingut molta feina, no? Són moltes coses que ho heu hagut de posar i tècniques molt, molt avançades, eh? Una mica. Bé, esperem que tingueu sort i que guanyeu algun dels premis. Gràcies. Doncs bé, estem aquí amb el Marc i el David, que són uns membres de l'organització del Front Freak. Com ha anat aquesta vuitena edició? Doncs bé, ha anat molt bé. No s'han allistat al principi tants carros com esperàvem, però al final ha sigut molt guai, han vingut molta més gent de la que pensàvem, ha sigut molt divertit. Us ha costat molt decidir els guanyadors? No. A la primera baixada ja hem vist quin era el llitboard més destrossat, s'ha fotut una cleca a la primera, però els altres amb les... dos i la tercera baixada ja hem vist qui eren. I hem vist que heu donat premis a tres guanyadors i al més destroyer. Com és que també heu afegit una altra categoria així una mica? Perquè nosaltres l'any passat vam participar i vam durar 10 metres i crec que se'ns ha de reconèixer els perdedors nats nosaltres. Va, llavors ha sigut una mica l'experiència personal, no? Una miqueta petita. I heu tingut molta feina darrere a organitzar tot el concurs i... Bueno...
De fet, l'Ajuntament ens ha passat, bueno, el Departament de Cultura ens ha passat el recado, diguéssim, des de fa bastant poc, menys d'un mes. Llavors, hem tingut poc temps per pensar la idea, l'eix d'animació i tal, però amb unes 48 hores ho hem preparat tot. Tot així, tot ha anat molt bé. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Doncs acomiadem aquí la connexió i recordem que demà és el quart dia de la Festa Major, on es podran continuar gaudint de moltes activitats.